els molins de vent de les afores del municipi de Sa Pobla. Els primers molins de Mallorca van ser construïts al Pla de Sant Jordi, del 1846 fins al 1848. El primer molí de Sa Pobla es construí a la finca de Can Colonrera, per Bartomeu Pericàs Borneto. L'any 1885, el 1917, ja n'hi havia 340. Segons Alexandre Ballester, a la zona de Llevant i Migdia del casc urbà hi ha la major part de molins, per exemple, el molí de Can Curt, de Can Puça i de Can Palau, i a la part nord-est de Can Moliner i de Can Tos. Un molí està format per un sistema de recollida d'aire, de forma octogonal o decagonal, així que té 8 o 10 veles. Es diuen veles perquè antigament s'utilitzaven les dels vaixells. Aquest sistema està fixat a la torre per un braç de ferro. La tija és impulsada pel cigonyal del molí, que és l'encarregada d'impulsar la bomba. Aquesta acció crea un renou molt característic. L'espai interior, d'una deliciosa frescor i temperatura, acaba abovedada en mig punt. Una escala de mitja volta de caragol permet pujar a la torre. La torre del molí sosté la maquinària. Té una forma cilíndrica d'uns 2 o 3 metres de diàmetre i 4 metres d'altura. A Sa Pobla predominen les torres baixes i massisses i redones. La cua és la que orienta les aspes en relació al vent. A la punta de la cua hi ha una petita creu de fusta que protegeix el molí de llamps i de mals esperits. N'hi ha de dos tipus, depenent de la força que els fa moure. Els de vent, l'energia eòlica és la que impulsa les aspes, extraient aigua i molint el blat. Els d'aigua, en els que aigua impulsa la maquinària. Excepte alguns molins que estan restaurats, actualment només queden les torres de preda. És una pena que quasi tots estiguin abandonats, ja que era un bon sistema d'energia renovable, que desgraciadament es va substituir per maquinària autonòmica.